Amb permís de les togues i les manilles, aquest és el gest que més bé defineix el 2019 a nivell polític. Aquest ha estat un any electoral amb quatre comicis que han deixat canvis històrics d'alcaldies, bloqueig a Madrid i un terratrèmol judicial a Europa que ha pintat la cara als tribunals espanyols. Les eleccions municipals van deixar la moticona de sorpresa del crit de Munch a la cara de molts baixempordanesos i baixempordaneses quan es van saber els resultats i confirmar els pactes de govern. L'alcalde de Castell-Platja d'Aro, Joan Giraut, perdia l'alcaldia després de pràcticament tres dècades a mans del socialista Maurici Jiménez, que ja insinuava la nit electoral que preferia un pacte amb Esquerra Republicana i en Comú. També era obligat a cedir la vara d'alcalde Jordi Soler, que va perdre les eleccions contra el republicà Miquel Bell-lloc, que va saber vestir un pacte de govern amb les esquerres sobiranistes del seu municipi. Volíem un canvi i tirarem endavant aquest canvi. Pot existir en la configuració actual o en d'altres, perquè lògicament hi ha altres sumatoris. El mem de l'Oh My God també va retratar la nit electoral pel retorn de les supermajories. El republicà Lluís Puig aconseguia una sorprenent majoria absoluta d'11 regidors i regidores a Palamós. I a Sant Feliu de Guíxols, Carles Motes escombrava l'oposició, guanyant a tots els barris de la ciutat i quedant-se un escó d'una majoria absoluta que fiançava repetint el pacte amb el PSC. Un pacte de govern que impulsava una cara prou coneguda d'aquesta casa. Núria Cuchareró esdevenia regidora de Turisme i esdeveniments de ciutat. Crec que és la nostra fórmula, que és la que hem fet sempre, l'hem estat aplicant, l'hem dita, no? Que no ens plantejàvem governar mai en solitari. La nostra forma de governar no canviarà com la que ha estat en aquest darrer mandat, que era en minoria. A Palafrugell, Joan Vigues demostrava dots negociadores arrencant l'últim any d'alcaldia el republicà Josep Pifarrer, que va reeditar govern amb Som Gent del Poble i Junts per Catalunya, deixant sense opcions el socialista Juli Fernández, guanyador de les eleccions per un estretíssim marge. Els comicis i els pactes municipals van produir canvis a Torroella de Montgrí, on Esquerra i UPM van reeditar el pacte, però aquest cop amb els independents al capdavant de l'alcaldia amb Jordi Colomí. També es van estrenar la republicana Lourdes Fuentes a Santa Cristina en pacte amb Junts per Catalunya i a Begur la juntaire Maite Selva, que va desbancar el republicà Joan Loureiro amb un pacte tripartit. El fins llavors alcalde va mantenir responsabilitats, però aquest cop com a president del Consell Comarcal. A la Bisbal d'Empordà, sense sorpreses, es reeditava el pacte tripartit entre Esquerra Republicana, la CUP i En Comú, però aquest cop amb Enric Marquès al capdavant. 2019 serà també recordat a nivell electoral per la incapacitat dels partits del Congrés de Diputats per vestir un pacte de govern. El 28 d'abril i el 10 de novembre els baixempordanesos i baixempordaneses van acudir a les urnes en unes eleccions espanyoles que a la comarca no van tenir cap sorpresa. Victòria de l'independentisme en les dues cites amb Esquerra Republicana al capdavant, enfonsament de Ciutadans, recuperació del PSC i emergència tímida de l'extrema dreta de Vox. Els ultres es van convertir l'últim cop en els líders de la dreta espanyolista al Baix Empordà. La debacle del partit taronja i les seves bandades ideològiques van provocar la dimissió del regidor de Castell-Platja d'Aro, José Luis Villa, al setembre. Moviments també al PP, on el regidor de Calonge i Sant Antoni, Alberto Mas, va ser nomenat recentment nou secretari general del partit a Girona, amb l'objectiu de rescatar-lo de la irrellevància política en la que està situat. Y lógicamente, considerando y la gente que me conocía, sabía de que por dónde iba yo y que estaba en el centro y que lo que estaba mirando era el bien del pueblo y no lo demás. Creímos conveniente que se produjera un relevo en la dirección del partido a nivel provincial para encarar el más que probable ciclo electoral que tenemos en Cataluña con unas elecciones autonómicas que se pueden convocar en cualquier momento. Les urnes europees, sovint tan ignorades, aquest 2019 van agafar una altra volada. Coincidint amb els comicis municipals, es va votar també a un Parlament Europeu que ha sigut incapaç de gestionar que té dos exiliats i un pres polític entre els escollits. El president a l'exili, Carles Puigdemont, va resar al Baix Empordà i va guanyar les eleccions a Catalunya, aconseguint fer entrar també l'Eurocambra Toni Comín. Aquesta es va alinear inicialment amb l'Estat espanyol, fins que el Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea va causar un terratrèmol de conseqüències imprevisibles. La feina d'Andreu Van den Einde ha pintat la cara a la justícia espanyola, que ha vist com els tribunals europeus li recordaven que el republicà Oriol Junqueras va ser escollit eurodiputat i, com a tal, té immunitat. Una immunitat que, de retruc, ha permès Puigdemont i Comín entrar a la seu legislativa europea. 2019 ha estat un any electoral, però les brigades municipals farien bé de no guardar les urnes. Si el PSOE és incapaç de convèncer Esquerra Republicana, es tornaran a repetir eleccions a Espanya. I a Catalunya, les diferències entre Junts per Catalunya i Esquerra Republicana i la més que probable inhabilitació del president Quim Torra fan presagiar un avançament electoral.